Hola, sóc la Gina, resident de llevadora de primer any i avui m'acompanyareu al final de la meva guàrdia. En quant a les rotacions, a primer rotem per l'àrea de parts, la planta d'hospitalització, la unitat neonatal i per la CIC, el Centre d'Atenció a la Salut Sexual i Reproductiva de la Dona. En quant a les rotacions, pots veure els diferents papers de la llevadora en tots els àmbits de la ginecologia i l'obstetrícia i crec que és una molt bona oportunitat per conèixer el que més t'agrada i quina llevadora vols ser en el teu futur. Al ser un hospital de tercer nivell, l'atenció a la dona és tant de baix risc com d'alt risc, que aporten molts coneixements que en un altre lloc no podries veure. Ara estem a la sisena planta de maternitat, on trobem a les mares que han tingut el seu nadó i fem el seu seguiment del puerperi i la lactància. Acompanyem a unes 3.000 dones en el seu treball de part, així que si estàs pensant en especialitzar-te, és un bon hospital per formar-te i per quedar-te treballant en un futur. Si voleu saber alguna cosa més, apunteu-vos a les jornades de portes obertes.